matí i així estarem molts companys. Bueno, anem a fer una volteta. On anem, Vicent? El que mana ara és el punt. Pel mar ho venim a fer jo. Anem allà. Bueno, així estem tres companys de bicicleta de fa almenys 30 anys, no? Bueno, tampoc fa tant, que vosaltres són jovenets. Bueno, anem cap al Palmar. Arribar o arribar, no ho sé. Però avui anem a gaudir del dilluns de Pasqua. Si vols acompanyar-nos... Anem al Palmar. Anem al Palmar. Anem al Palmar. Anem allà. Així tinc que ser a Vicent Valero, com diria Zugasti, gran d'Espanya. Un tio que ha fet Ironmans en Lanzarote i en Niza, en 50 anyets. A veure qui ha pogut fer això. El que ho hagi pogut fer, que alça el dit. I no es queda darrere, així, el nostre Juan, que no ha fet ninguna marxa aixina forteta, però que si l'haverà fet, el tio és valent, valent, valent. Un altre gran d'Espanya, aixina que així baixen dos figures i jo, què vols que vos diga? I jo sóc el sofridor de la penya esta, però bueno, faig el que puc. Anem allà! Típic de Pasqua, tranquil·lets, gaudint del matí, disfrutant, i com moltes vegades jo dic, n'hi ha que disfrutar el que un no li era. I en este cas, la bicicleta és una de tantes coses, moltes massa coses. I al fons, el Palmar. Anem allà. Són una meravella. Són la fauna de l'Albufera. Bueno, i per camí, com no podeu ser de tota manera, també provem els ciclistes a anar, al tornar. Vale! Yeah! I d'amunt, el velo. Bueno, vos presente. Com ja coneguem, ahí darrere teniu a Juan. I així tenim a Vicent, dos veterans de la bicicleta. Passant així el dilluns de Pasqua, ja hem acabat d'esmorzar. Ara ens trobem, en Sollana. I avui ens fa un dia espectacular, per poder disfrutar de la bicicleta o del que ens agrada a l'aire lliure. Bueno, anem anant a poc a poc, sense cansar-nos i sense parar. Bueno, estem pujant un portet de primera categoria d'avui. Així, Juan, que vol adelantar-me però no pot, fa tot el possible, però ahir està, però no pot. Bueno, a Vicent l'han tret un bon tros, així que ja no pot agradar-nos, perquè ens han deixat la pell així, i han coronat el port de primera categoria de 500 metres. Recuperació d'estos dies, que han sigut intensos, doncs és ideal. Tindre dies com estos, d'eixides tranquil·letes, la musculatura ho agraeix i després moltes que se recupera millor. Sinó que intenta sempre buscar anar tranquil·let després de dies d'intensos. Si algú te serveix el meu consell, doncs m'alegre, si no, doncs cada un
que faci el que cregui en cada moment. Jo te dic, per experiència, el que em passa a mi en el meu cos. Avui, recuperació, buscant sempre les millors companyies. Així que anem allà. Així portem a un gran d'Espanya, a Paco. Paco fa 30 anys que se deixa la bicicleta i després de 30 anys, ara agarra la bicicleta. Paco, això és així, eh? Sí, això és així. I què? T'ha valgut la pena o no? T'ha valgut la pena i ojalà l'haver agarrat tantes. Veus? Jo sempre ho dic, deport, sempre fer deport. Sempre. Tinc 77 anys, vaig a fer 78. 77, cara 78! I hòstia! Fins al 110, una cosa així, no tinc que eixir en bicicleta, ja no me la torno a deixar. 110? Hola! Sí. Hòstia! Alimentació natural, vegetariana... Molt bé, molt bé! Bons complements... Ja tens un admirador! Me caga Déu, Paco! Déu! Paco Alepús! Paco Alepús, del xinet. Bueno, ahí teniu la prova fictícia de que l'edat no coneix de deport. Sinó que més prova aquesta, ninguna. Paco, així tens així una admiradora, ja. Així que ja tinc jo una vista per al futur. Bueno, anem allà. Bueno, ja estem arribant a la fi. Són ara les 12:30. Hem aixit a les 9, portem 55 quilòmetres. Suposo que en farem fins a 60. I un dia de relax, de recuperar cametes. Per començar demà ja el treball. I com sempre us dic, fins l'altre. Espero que us hagi agradat el vídeo. I doneu un like. I si voleu estar al tanto dels meus vídeos, subscriviu, pues cada vegada que veig un vídeo, esteu informats. Adeu!